L'Ajuntament de Palma ha tret a licitació la concessió i explotació de 5 quiosques de premsa de propietat municipal. D'aquesta manera, el quiosque de la plaça de l'Olivar obrirà després d'anys sense vendre premsa, però baixaran la persiana els de la Porta de Sant Antoni i el de les Rambles. Vienen todos los días. ¿Y por qué lo van a quitar? Pues igual no lo quitan. Digo, no lo sé, ya cuando lo dicen... Si el cliente no quiere, los clientes están enfadados. La PIMEM ha interposat un recurs administratiu en contra de la licitació en bloc dels 5 quiosquets, deixant fora possibilitats a petits empresaris que no podran optar a la concessió. És una licitació que s'hauria de plantejar d'una manera diferent, perquè tampoc es justifica suficientment o no justifica perquè s'ha fet un lot únic, quan la llei el que diu és que s'han de fer lots més petits. La llei obliga les administracions públiques, en aquest cas l'Ajuntament de Palma, a fer lots més petits. De fet, la patronal de la petita i mitjana empresa i la Federació d'Entitats Locals han realitzat una jornada de formació per mostrar als ajuntaments quines són les eines que tenen per accedir a la contractació pública. M'agradaria recalcar la seva experiència i posar de valor la seva experiència.